Xarxa AccessCat, xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. Les pinzellades d'AccessCat, el 6x15 de 2025. La Llei Europea d'Accessibilitat Fàcil. Què és i a qui implica? Afra Pasqual Almenara, Grup de Recerca, GRIO, Universitat de Lleida. Moltes gràcies, Carme. Ja m'ha fet la presentació la Carme. Aquest és el meu perfil, només que sapigueu que estic amb diverses xarxes socials, amb ResearchGate i amb LinkedIn, per tant, si em voleu trobar, serà fàcil trobar-me. Començo amb la presentació per no demorar-me, perquè la introducció que vull fer és que he volgut primer fer una línia de temps de com han anat sorgint les diferents estàndards i normes tècniques que estan relacionades amb l'accessibilitat digital, però que elles soles no podrien haver tingut la força de lo que ara està passant. Hi ha un trending topic important relacionat amb accessibilitat, però molt impulsat per lo que és la Llei Europea d'Accessibilitat. I ja heu vist que és una feina que s'ha anat fent al llarg del temps. És a dir, que no és que d'avui per demà ara tot ha de ser accessible, sinó que de mica en mica, mentre la tecnologia ha anat sorgint i ha anat sent madura, ha estat quan s'ha anat incorporant aquestes normatives. Comença demà, com ha comentat, demà comença la Llei Europea d'Accessibilitat i que ara explicaré en les següents parts en què consisteix. Però abans voldria intentar fer una comparativa en una cosa molt real que tothom esteu acostumats a utilitzar o a sentir, que és les ITVs. Les ITVs és algo que tots els cotxes han de passar. Als anys 60, quan van sortir els cotxes, ningú se preocupava de que un vehicle tingués que tenir una sèrie de condicions tècniques, sinó que era, anàvem per la carretera i ja està. En canvi, dels anys 80 va ser quan va sorgir una normativa que va ser la Inspecció Tècnica de Vehicles per tal de que aquests tinguessin uns nivells determinats de manteniment i seguretat, més que res perquè no hi hagués accidents greus a la carretera. D'alguna forma, aquesta comparativa és la mateixa que passa amb els dispositius i amb els serveis digitals. Els ordinadors han sorgit des de fa temps, als anys 80, però ara s'han fet d'ús molt comú i llavors aquest ús tan comú fa que hagi sorgit aquesta llei que el que fa és garantir que aquests productes digitals i serveis realment siguin accessibles per tothom, que compleixin una sèrie de requisits perquè no sols les persones que no tenen discapacitats els puguin utilitzar, sinó també les persones amb discapacitat, que són les que realment necessiten com de més ajuda per poder utilitzar-los. I ara el que vaig a fer és comentar una mica en què consisteix la Llei Europea d'Accessibilitat. El seu nom oficial és l'European Accessibility Act, que té com a objectiu garantir que els productes i serveis siguin accessibles. Entra en vigor demà i el seu enfocament és molt inclusiu, és a dir, el que vol és que no sol milloris l'accés als serveis i als productes, sinó que, a més, impacti de forma que millora l'experiència de les persones amb discapacitat a l'utilitzar els serveis i els productes. Qui està obligat a complir-la, ja ho veureu que hi ha una sèrie de sectors, d'empreses importants, però que també les administracions públiques ho han de tenir en compte, tot i que fa temps perquè les administracions públiques ja fa temps que tindrien que estar complint aquestes normatives. I abans de començar a explicar en què consisteix realment i a qui implica la Llei Europea d'Accessibilitat, voldria fer una sèrie de pinzellades d'alguns conceptes perquè és com molt raro. Si algú que no ha estat seguint en què consisteix aquesta llei li deu de sonar el que és la norma 1, les pautes UACAC, la llei, com encaixa tot això. Realment la llei europea és el paraigües que engloba tot això i el que realment té força, com ha comentat la Blanca, de que quan un producte no sigui accessible te puguis queixar. Qui te permetrà poder fer que aquesta queixa realment arribi a l'empresa que està produint aquests serveis no accessibles és aquesta llei. Cadascun dels països l'ha transposat. Per tant, Espanya té la seva pròpia llei que el que farà serà gestionar aquestes queixes que pugui existir dels usuaris que utilitzen serveis. En el cas de la norma de la norma EN 301549, a Espanya s'ha traduït o s'ha implementat com la UNE EN 301549 i en aquest cas és la versió 2022. I el que està explicant és com han de ser de forma estàndard els productes i els serveis.
El problema que té la norma UNE és que és supergran i no s'ha quedat sol només amb l'àmbit de web i app, sinó que ha anat a buscar qualsevol element també interactiu com a caixers, com a telèfons i tauletes. No? Per tant, és molt àmplia, però en concret el capítol 9 fa referència directa a lo que són les pautes WCAG. Però què són les pautes WCAG? Dintre d'aquest ecosistema, les pautes WCAG són el que indica com tècnicament han de ser cadascun dels elements que apareixen de forma digital. És a dir, les imatges, si són amb un servei digital, aquestes imatges han de tenir una descripció, ja sigui amagada darrere de la imatge o bé explicada perquè qualsevol persona que no pugui veure la imatge conegui quin és el contingut d'aquesta imatge. I el mateix amb vídeos i el mateix amb qualsevol altre element que se posi amb serveis web. Aquests han de ser tècnicament implementats per poder ser accessibles per qualsevol usuari que utilitzi tecnologia assistencial o bé que consulti el contingut. Per tant, la llei europea d'accessibilitat el que fa és aconseguir una igualtat d'accés a totes les persones, algo molt important perquè equipara els drets de qualsevol persona que utilitzi la tecnologia, estandaritza algo que en tota Europa ara està una mica no estandarditzat, per tant, aconseguirem una estandarització de productes i serveis i que les empreses acostumin a complir-les per tal d'adaptar-se a aquestes normes, perquè si no poden tenir unes conseqüències que no són massa agradables. No? Vale. La norma, a qui implica? No? Jo estic implicat dintre d'aquesta normativa que comença demà? Bé, depèn. Si ets una empresa o una administració pública que ofereix serveis o productes digitals dins de la Unió Europea, sí. Però hi ha diferents exclusions. No? Les microempreses de menys de 10 treballadors o de 2 milions de facturació, de menys de 2 milions de facturació, o productes antics. És a dir, que aquesta norma s'aplica a productes nous que se puguin desenvolupar a partir de demà. Quins són aquests productes? Són una quantitat molt gran de productes que tothom estem molt acostumats a utilitzar-los. Per exemple, els equips informàtics, els portàtils, els ordinadors de sobretaula, els mòbils, els rellotges digitals, tots han de ser accessibles a l'ús, però a més, els sistemes operatius que s'utilitzen per poder gestionar i manejar també han de ser accessibles. A més, els caixers automàtics i els terminals d'autoservei, també les tauletes o les pantalles informatives, com ha comentat la Blanca, també n'ha comentat alguns en aquesta presentació que ha fet ella. Les tauletes d'e-reader i els dispositius que permeten gestionar les televisions digitals. I en el cas dels serveis, aquests és molt ampli la quantitat de serveis als que impacta aquesta llei. És a dir, serveis de comunicació electrònica per videoconferència o veu IP, les empreses de telecomunicacions, les seves aplicacions i les webs per poder gestionar els tràmits del contracte i, a més, perquè els usuaris puguin accedir a saber quin ha estat el seu nivell de consum, etc. Les plataformes de comunicació audiovisual, els streamings a través de YouTube o altres plataformes i també la televisió a la carta o la televisió online. Les respostes que s'ofereix a través del telèfon 112, perquè és bastant important que qualsevol persona pugui accedir a aquest tipus d'informació. Els serveis que estan relacionats amb l'àmbit dels transports, no sol en la web i l'aplicació per poder fer la compra d'aquests bitllets, sinó que els propis bitllets i la informació que s'ofereix a través dels panells informatius han de ser accessibles. Els serveis bancaris per consumidors finals, que qualsevol persona pugui fer un tràmit online i poder fer una transferència electrònica dels seus diners, etc. També qualsevol empresa de comerç electrònic. Aquí és una àmplia quantitat de webs i aplicacions que és molt gran, no? Aquest servei o aquest sector. Els llibres electrònics, el document, és a dir, PDF, PUB, etc. I, a més, les aplicacions que s'utilitzen per poder-los consumir. Empreses que estan relacionades amb subministrament d'elèctric, aigua i gas, les seues aplicacions i les webs per poder donar d'alta serveis i informatius. I les agències de viatges també, les webs i apps. Per tant, hi ha una sèrie de sectors molt important en la que s'impacta directament aquesta llei. I potser per això és tan reconeguda ara últimament.
Quins beneficis són els que implica? No? Pues hi ha una quantitat molt elevada d'usuaris, per tant, equipararem drets a totes les persones perquè puguen accedir als serveis. Perquè, a més, és un mercat potencial molt important, no?, d'aquests usuaris. Però no és només una cosa que miris només als usuaris finals, sinó que a l'empresa també és bastant beneficiós perquè millora el seu posicionament als cercadors i també millora la satisfacció i ús del producte. I això el que fa és fidelitzar els usuaris que utilitzen aquest producte i que sapigueu que les persones amb discapacitat, quan saben que un servei és accessible, són fidels ja fins a la fi del món. Com es pot complir? Fer una auditoria per analitzar com és el lloc web, per després fer les implementacions tècniques necessàries per poder subsanar aquests problemes o bé formar el personal per poder tenir un equip potent d'accessibilitat en la nostra empresa. No? I, finalment, un test d'usuaris per poder conèixer si realment totes les implementacions tècniques han set viables i són realment útils pels usuaris. I vull anomenar que els serveis de GRIO, el nostre grup de recerca, podem impactar o podem ajudar a qualsevol empresa en cadascun d'aquests punts. Oferim a la xarxa Accesscat un servei d'avaluació d'aplicacions i de web segons la normativa N301549, amb un informe didàctic que el que explica és molt clarament com se podria implementar tècnicament aquesta avaluació o aquestes recomanacions per poder millorar el producte o servei. I la formació del personal és una que precisament al mes d'octubre començarem una segona edició d'un curs d'especialització en accessibilitat perquè el que volem és que qualsevol persona tècnica o empresa que tingui vinculació amb l'àmbit web conegui quines són les bases necessàries per ser els seus sistemes web o aplicacions continguin accessibilitat i realment siguin accessibles per tothom. I finalment, no ho oferim com a servei, però tenim àmplia experiència en àmbit de recerca amb testejos d'usuaris. Per tant, com a conclusió, l'accessibilitat no és un dret, no és una cosa... L'accessibilitat és un dret, no és una cosa d'obligació, sinó que és una que millora l'experiència d'usuari per a no només les persones amb discapacitat, sinó que realment per tothom. Si ens trobem en un lloc en el que, per exemple, en una biblioteca, que no podem escoltar un vídeo que ens interessa, poder tenir subtítols realment ens ajuda, i no sols a les persones amb discapacitat auditiva, sinó a tothom. Per tant, el que fa a l'aplicar l'accessibilitat és fer els sistemes molt més fàcils d'usar, molt més comprensibles i, sobretot, un dels aspectes que pot interessar més a les empreses és que millora la imatge i l'eficiència d'aquestes empreses. Finançament. Xarxa Accesscat. Les pinzellades d'Accesscat, el 6x15 de 2025, formen part de les activitats de la xarxa Accesscat i tenen el suport del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya. 2021 XARDI 00007. Aquest vídeo reflecteix exclusivament els punts de vista dels autors. Accesscat i els organismes finançadors esmentats no es fan responsables de la informació que conté ni de l'ús que se'n pugui fer. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. Contacte. Web de la xarxa Accesscat, accesscat.net. ACCESSCAT.net. Correu electrònic xarxa.accesscat@uab.cat. Twitter, @xarxaaccesscat. LinkedIn, xarxa Accesscat.